13. Tito Rabat ha fet el millor temps. I avui a hora baixa el govern balear ha donat el seu suport en els clubs de les illes davant la llei d'emprenedors que el govern central vol aplicar també a l'esport amateur. Aquestes imatges corresponen a la reunió de federacions que se va celebrar divendres passat a Son Malferit per unificar postures. El conseller de Turisme i Esports, Jaime Martínez, ha enviat una carta al secretari d'Estat de l'Esport, Miguel Cardenal, demanant una solució en forma de règim especial amb una llei de mecenatge estatal que complementi la balear. La revolució de les barberies arriba a les Balears. Una de cada 5 perruqueries de les illes s'està especialitzant en aquesta prestació dirigida als homes. Són molts els joves que, atrets per la moda de deixar-se barba, s'hi han apuntat. A Palma han aparegut en els darrers mesos diversos establiments dedicats a mantenir les barbes dels seus clients. Dur barba torna a estar de moda. Futbolistes, actors i celebritats les duen i això ha fet que tornin a tenir èxit les antigues barberies. Aquí el fenomen ja ha arribat. Una de cada 5 perruqueries de les illes s'estan especialitzant a cuidar les barbes. Això és el 25% del global d'aquests establiments. Ho han anunciat des de la Federació Balear de Perruqueries. A Palma s'han obert barberies com aquesta. Fa 2 mesos va inaugurar aquesta barberia al centre de Palma. El servei costa entre els 12 i els 25 euros i entre els serveis inclou seure's aquí, en aquesta butaca, de l'any 1830. Antes era com més cadascú a casa seva, no tenia eines, no tenia oferta, i ara tenint oferta i puestos on anar-hi, és més fàcil dur la barba cuidada que antes. Sí, jo abans no tenia barba i ara sí que me l'he deixada des de fa un temps. I no sé si és una moda, però la veritat és que trobo que queda bé i aposta-la dur. En aquesta altra perruqueria també han dedicat una part en aquest servici i des de llavors han notat un increment de clients. Ara mateix jo crec que està un 60-40, un 60% en gent amb barba i un 40% en sense. Sí, avui potser no és el dia més, però jo crec que de cada 10 serveis, 6 ja són amb barba. Una moda que ha revolucionat la manera que teníem d'anar a la perruqueria. Pot una imatge captar l'emoció d'una abraçada? És l'objectiu del vídeo que han presentat